Mira, mira, mama, mira, mira que gran que és això, eh, goita? Tot això, que gran, eh? Des d'aquesta porta, tot això... Mira. I aquí uns porxes, aquí té un altre. I mira, goita, aquí està el Miquel i l'Agustí. I aquí, mira, mira, mira que gran, mama, goita. I aquí també, mira, aquí hi ha una altra porta. És que gran. Llavors aquest ha quedat supernegat. Veus? Queda res per mitja hora, queda. Que divertit, no? Havíem un altre canal. Ai, un altre canal. Un altre regarot. Està ple de regarots. I ara tot aquest camp d'aquí es quedarà tot ple. Ara anem amb el següent camp. I ha sortit la lluna, tu. Ai. Anem a mirar com està això. M'hi ha portat ple de fang. Ostres, que era negre. La mama tan maca aquí, eh? Tot brut. Tot brut. Ui. Portat ple de fang per tot arreu, eh? Obrint i tancant tapes dels regarots. Mira que quant aigua que hi ha, eh? Ara tot ben negat, eh? No sé que el fan obert, però... El regarot s'ha regat tots els camps. He fet una bona regada, eh? Ai, que regades, ja, que és molt bonic. Aquests que regats que estan. Que hi ha pell. També que hi ha les altres peces.
havia caigut. De moment encara no ha sortit els préssecs. Clar, tots aquests camps són camps de secà. Es tenen que anar obrint canals perquè es riguin els arbres.